Com cada any, des de l'àrea de Medi Ambient de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'han organitzat diferents activitats per celebrar la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Entre les accions proposades s'ha ofert el servei de transport urbà de forma gratuïta i, com a novetat, una empresa especialitzada ha portat a les escoles un taller de manteniment i reparació de bicicletes. Per tancar la setmana s'ha organitzat la tradicional bicicletada, enguany amb nou recorregut. Una seixantena de persones de totes les edats han participat a la sortida que ha iniciat el seu recorregut al Passeig de les Oques i ha finalitzat el cortalet del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Bé, aquesta setmana ha estat molt positiva perquè tot i doncs, les inclemències del temps, no?, que pintava doncs, que hi hauria molta pluja, al final el temps s'ha comportat i la gent doncs, ha vingut. No? Teníem al voltant d'una seixantena d'inscrits i així ha estat. Inclús ha vingut doncs, alguna gent que no s'havia apuntat, que sempre també són benvinguts, evidentment. El que sí, com a activitat nova que hem fet aquest any, que hem proposat, és doncs, el fet de tenir un taller de manteniment de bicicletes i saber com fer, depèn quines accions a la bicicleta, a les escoles s'ha fet, i ha sigut molt ben rebut, no? Als nens els ha agradat molt, als professors també, i segurament doncs, ara hi passarem una enquesta de valoració. Del 16 al 22 de setembre s'ha celebrat a Catalunya la Setmana Europea de la Mobilitat, que promou hàbits de mobilitat més sostenibles, segurs i saludables, com són els desplaçaments a peu, en bicicleta, en transport públic o en vehicle elèctric.